Bona nit a tots, ja estem així una vegada més en Músics de la Terreta. Nosaltres som Àngel i Aurora i esperem que vos divirtau i ho passeu molt bé. Molt bé, així com vos ha dit la meva companyera, anem a tindre molta música, anem a tindre entrevistes, grups convidats, artistes, també anem a tindre alguna xicota d'actuació i en este cas tinguem com a convidat el grup Bristol. Fue el rozar con tus labios, fue tu mirar y te incluyó mi soledad. Me atrapaste en tu juego, en un principio divertido, agridulce, clandestino. Tu propósito ambiguo me encerró en un laberinto y la salida tan difícil de encontrar, tan difícil de encontrar. Si eres un sol, todo ternura, porque me das vino amargo de beber, porque olvidas tu inocencia. Cuando pierdes la cordura, ya esperé tanto tiempo. ¿Qué es lo que habrá dentro de ti? Me has dejado sin aliento. Tú llenabas mi vacío y caí en tu abismo, y tus manos nada pueden sujetar. Nada pueden ara sí que anem a donar pas a Bristol. I bé, com esteu? Molt bé, molt bé. Encantats. Poseu-vos el micro a la boca, per favor. Estem encantats d'estar així amb vosaltres. Molt bé. Molt còmodos. Superbé, superbé. Molt bé, molt a gust. Bueno, ellos son Javi, Iván, Javi i Chimo. Me he acordado. I bé, bueno, es comencem preguntant un poc com sí. Ha començat en la música i demés. Sí, no? Sí, sí, no? O li preguntem els seus inicis, no? Com es vau iniciar en la música? Des de ben xocotets. Pues a veure, des de ben xicotets sempre ens agrada molt la música. Ja des de 12 i 13 anys ja sentíem els grups nacionals com Héroes del Silencio, Los Loquillo, bueno, Andrés Calamaro, Javi i jo anàvem a escola junts i sempre parlàvem de la música del que ens agradava. Jo li passava a ell
pues, cassettes en aquella època, perquè mos donen, què mos donen, Javi, de anys? 9 anys. Entonces yo había repetido varios cursos, entonces, pero siempre dicen, hem de montar un grup i tal i qual, i bueno. Ahí en Cina vau començar a formar el grup, no? O no? Ahí encara no, ahí parlem de... dels grups d'entonces, de la idea que portava, que ens agradava, claro. I a veure si algun dia tal i qual. I bueno, jo a ell li vaig gravar alguns cassets de Héroes, no? Recorde jo, perquè han passat ja molts anys, claro. Ell era més major que jo, que para que va repetir i ho van coincidir un poc. Va repetir 9 anys? No. És la conya, és la conya que diguem. És la conya que diguem nosaltres. Bueno, jo vaig coincidir en l'escola, també érem veïns. Això tampoc ho va dir Javi, però això mos coneixíem, érem veïns. Javi sí. Al doblete. Sí, correcte. I ell tenia més accés a la música que jo, clar, ell tenia 14 anys, pues restalint 9, saps? I ell me passava música i una vegada li va dir, tio, tinguem que muntar un grup perquè jo... O sea, que ell te va influenciar un poquet. No? A veure, ell me va influenciar, ell me passava la música. Jo arribava i li deia, ja he sentit un grup, i no, però jo no tenia accés a aquesta música, però ell sí, saps? Llavors ell me gravava i tot, i no sé, així no va ser. I claro. Un dia van dir, tinguem que muntar un grup, però bueno, això es queda en l'aire, passa el temps, ell va canviar de, bueno, pues aniré a l'institut o algo, jo continuo en el col·legi, mos perdem un poc la pista, però érem veïns. I de repente un dia me veu i, Javi, com va? Jo, pues mira, tio, si estic ahí sentint música i tot, i fa, ja estic muntant un grup, vols tocar el baix? Jo, però si jo no toco ningú instrument, però bueno, la... I ell em va dir, si, vens i toques, saps? I bueno, i la meva idea era estar en un grup de rock, igual que la d'ell, era tindre un grup, mos donava igual l'instrument que tocava. Bueno, pues vaig anar, va fer la qüestió era tocar, no? Me va fer una prova i la va superar, bé. Javi? Sí, la prova va ser dura. Va ser dura la prova, però... I ahí vam començar ja a poder a tirar-li, hasta que... Des d'ahir vau... Van iniciar. Sí, no? Però vau formar bueno, un primer grup. A partir d'ahir, sí. Vaig conèixer jo on treballava, que jo treballava entonces era en Xàtiva, en un pub que es deia el Bristol, estava jo ahí de cambrer i tal, i vaig conèixer un xic que tocava la bateria. Entonces al conèixer Albert, que tocava la bateria, pues ja vaig contactar en Javi, dic, ja anem a muntar un grup, i tal i qual. Com ja ho havíem parlat, pues jo no sé tocar, i dic, ja, nosaltres tampoc sabem molt, saps? Vam agarrar els instruments, no tenim ni idea, és la veritat. No tenim ni idea, però a vegades la il·lusió i les ganes de sempre de, i que ens ha agradat a la música, pues, i la constància, perquè en aquella època pues, això, van començar ensaiant tots els dies. Érem molt roïns, claro, però bueno, poquet constants, a poquet. Constants, roïns però constants. Sí, sí, no vull dir que ara siguem bons, tampoc. Estic dient, A veure si ara... No, però som bé, bons, som bons. A partir d'ahí pues, ja van començar els tres, després va arribar Ximo als anys, no sé si va ser ja tres o quatre anys després. Bateries van passar diversos, mogolló, hasta que ha arribat l'autèntic. Saps? Este ja és Bristol. Eren tots molt roïns, no? No dic que siguin roïns, però el feeling ixe del grup, saps el que vull dir-te? Sí, sí. El que se sentien com a grup, hi ha hagut gent que ha estat com sessioneros, de dir... Sí, que han tingut la seva època, no, i ho han fet bé, no, tampoc vaig a dir que... Però realment Ivan sí que s'ha acoplat més a nosaltres, més perquè pensa que l'estil que li agrada és el que ens agrada a nosaltres. Entonces mos hem sentit més a gust en ell per això. No vull dir que els altres han aportat molt també. I al final també com a... Que nos cuente un poco Ivan, ¿no? Com a persones també. El que piensa sobre si encaja o no encaja. Sí, bueno, jo vaig arribar al grup farà 3 anys. Ja els coneixia d'abans, tocava jo en altres grups i havíem coincidit. I, bueno, per mitjà d'un amic en comú, que també que havia tocat... Que sou d'on? D'on sou tots? Ells tres són de Canals, el grup és de Canals, però jo sóc de Montesa. I, bueno, això, ja els coneixia per un amic que teníem en comú, que també tocava la bateria en ells. I sempre, bueno, havíem coincidit i havíem nomenat alguna vegada. Estaria bé que coincidirem i alguna vegada poguérem, per això, coincidir i provar. Bueno, i es va donar el cas
de poder provar el grup en mi, el estil de música que feien, a mi ja m'agradava. I bueno, després ja va vindre tot rodat. Jo estava, vaig congeniar en seguida en ells, jo els coneixia de antes i vamos, ha sigut molt fàcil tot. M'ho han posat fàcil ells també. Ximo, i a tu? Jo, la veritat que també, cap problema. Nosaltres siguem amics, Javi i jo siguem amics des de la infància, des de la guarderia ja anem junts. I hem estat tota la vida junts, com germans, siguin com germans. I la veritat que va ser exactament igual que Javi. Un dia me diuen, che, mos faria falta una guitarra. I estàvem, recordo que estàvem en un apartament a la platja. Diu, podries vindre tu i tocar? Jo dic, però Javi, si jo ni soc músic, ni he tocat mai una guitarra, ni res absolutament. I vaig començar així, no? Comprem una guitarra, anem al local i ensenyem els primers acordes en companyia d'ells. Per això al final, el més important d'este grup és que és com una família, és com una família, siguem uns amics. I té un valor, jo crec que ha afegit, molt gran, molt, molt gran. És que mola mucho, tío. Sí, sí. No sé. Mola, perquè és que no s'ha mirat el... Per exemple, el guitarrista és millor que jo, ni en 50.000, que haurem volgut tocar en ells, 50.000, perquè avui, per sort o per desgràcia, n'hi ha molta gent que toco i que toco molt bé. I s'ha valorat més una amistat que... Que claro. Un músic, claro. Que la quantitat de lo que sàpia cada músic. El buen claro. Rollo. Sí. Sí. És que al final un grup, ho diu la pròpia paraula, és un grup, és com una família, exactament. No? I al final t'has de es que compenetrar no bé les persones. No n'hi ha un no n'hi ha un líder i la suma dels quatre és el que fa al final una cosa que agrada. No que siga uno un filigrana, però que al final, pues, sol es suma aquell. Claro. I és com un equip de futbol, també, no? Que exactament. Si uno tira molt, però els altres no tenen compenetració, al final no funciona com hauria de funcionar, no? Des de luego. I això és un dels secrets de tanta gent que toquen junts tants anys, sí, no? Que, sí, que siguen bons els grups. Exacto. I que suben. Claro. Porque normalmente cuando solo hay un lumbreras, por llamarlo de alguna forma, sí. No suele llegar a mucho. Exacto. És més difícil, perquè és el que comentem moltes voltes, nosaltres tinguem... Portem molts anys junts i hi ha hagut problemes, he tingut èpoques que jo no he pogut o no... I ha estat el grup parat mig any i un any parat. I, sin embargo, s'han esperat, s'han aguantat, han estat sense tocar i han esperat a que tornara el que no podia reincorporar-se i seguir. Sí, sí, clar, clar. I és molt difícil això, és molt difícil. Claro, claro. I això s'agraeix. Sí, sí, sí que voldria dir que el que ha dit Ximo és cert. Jo porto 3 anys en ells, en el grup, però la sensació que tinc és de que porto tota la vida en ells. I he tocat amb més gent, però trobo que només arribar, el del nivell musical, això és com tot, això és relatiu, però sempre ha estat un poc en segon plano. El primer pla sempre ha sigut tindre un grup de música. Hem tingut la sort de que coincidim en els gustos musicals, de que cada un sabem el rol que tinguem en el grup i que ho visquem. I en la nostra edat ja, el tema de conciliar treball, família i hobbies a vegades és complicat. Però tinguem molt clar que s'ha d'intentar arreglar per a mantenir viu un poc, no? Viva aquesta il·lusió de que el grup continuï endavant. Hem fet cosetes i ara tinguem projectes, que ara parlarem d'ells, i aquesta il·lusió és la que ens mou a seguir endavant. I com definiríeu l'estil del grup? El que vos fa que vos agrada tant, tocar la música? Bueno, comencé jo. Jo, com ja t'he dit, he arribat l'últim, però sí que trobava que l'estil del grup és ixa música, anem a dir, pop-rock espanyol, crec que és un poc la base. Però sí que és de veres que els amics que tinguem, la gent que ens ha escoltat, moltes vegades el diuen que li recordem a grups pues que potser no tenen, a veure, tenen relació, però no sé, relativa, perquè Loquillo pues, no és Bumburi, o no és Calamaro, o no és Los Secretos, però estem un poc influenciats per aquest pop-rock, és una música, anem a dir, un rock senzill, pausat, molt melòdic, tinguem la sort de que és que Javi canta molt bé, i bueno, després ho comentarem, no? Però Javi és el que aporta la lletra de les cançons, ve en una idea, i després la música, entre els quatre, intentem donar-li forma a aquesta idea i a això que Javi vol expressar. I està xulo perquè Javi porta una idea, però entre tots li donem aquesta forma, no? I Javi en aquest sentit és molt humil, perquè coneguem altres grups, no? On la veu és un poc la referència i la banda pues, és un poc com els companys, però Javi sempre, almenys jo des de que ha arribat m'ho han deixat molt clar, que Bristol és un grup,
el que m'ha dit en Decimo, és un grup d'amics que fem música junts, i Javi en este cas és el cantant, però li donem la mateixa importància a la veu i a la seva guitarra com a la guitarra de Chimo, al baix de Javi, o en este cas a la bateria. I a nivell individual de cada un, tingueu uns gustos musicals pareguts i al final heu sigut molt compatibles per això? O cada un s'ha decantat un poc més per una cosa i després ho heu fusionat i heu creat un poc... Chimo, crec que volia dir. No, de veritat que... Jo crec que en general tots ens agrada el mateix estil de música. Hem coincidit barbaritats en el tipus de música, ens agrada pràcticament a tots el mateix. Pràcticament a tots el mateix. Molt variat, però molt variat, però que no hem tingut diferències de voler fer coses diferents. Clar. Al final estem fent a gust el que estem fent. Clar, tots. Clar. No n'hi ha ahí extrems ahí, com a que uno vol metal no, i no, vol... No. Coincidim barbaritats, és raro. La veritat és que és difícil. Sí, clar. Però coincidim molt. Molt bé, molt bé. I bueno. Jo crec que haureu fet moltes actuacions, no? Al llarg de la trajectòria del grup haureu fet actuacions. N'hi ha alguna anècdota aixina divertida o que a tu t'haig... No sé, si t'haig quedat gravat? Pues s'han hagut diverses. Bueno, vam fer un concert en Tavernes Blanques que Ximo va deixar la pedalera en casa i pues, bueno, vam improvisar. No sé si al final li deixaren una pedalera, no? En després... A tots mos ha passat. A mi no, perquè com no toque la guitarra... I després va, pues, han passat coses. Un concert a punt de fer-lo, jo agarrava el cotxe, se me va fotre, saps? I vaig tindre que anar a demanar-lo a mon pare i, bueno, i quasi que... Sí, d'esas passen, eh? Ja veus. Però bueno, els inicis van ser molt durs, perquè també, pues, xe, que mal cantes, xe, que de quin desafine, quin no sé què... Sempre, pues, mai, com se diu? Una actuació que vosaltres esteu supercontents, però vegeu que el públic passa de vosaltres. No vos ha passat mai. És que és difícil quan eres un grup que pràcticament no coneix la gent, els temes, pots fer un concert molt bo, però transmitir al punt de que per molt bona que sigui una cançó, la gent estiga visquent-ho és molt difícil, entonces nosaltres hem de passar per això. Però per això, xics, sempre n'hi ha que apostar per la música. Saps? Dona igual que no conegueu la cançó, teniu que sentir el que la persona, els músics, estan tocant, perquè ahí està la grandesa de la música. Exactament, exactament. I entengueu que tots els grans, tots els que esteu escoltant, al final han sigut, al principi han començat siguent emergents i... Principiats. Clar, exactament. I les cançons sempre han tingut un dia que s'han creat i a partir d'ahir ningú les coneixia, s'han donat d'una manera o d'una altra a conèixer i n'hi ha que apoyar-ho tot això. Vale. I tras esta entrevista, ahora seguiremos, pero nos vamos a publi y enseguida volvemos. Hasta ahora. Thank you.
otra vez de vuelta y tras la publicidad me he dado cuenta que estoy haciendo un mix en el programa de hoy, tanto valenciano como castellano, conforme me va, hablo. Ya sabéis que en mi pueblo se habla castellano y pues me voy a lo cómodo. Entonces, seguimos aquí con vosotros y estábamos hablando sobre el tema de las anécdotas, ¿no? ¿Teníais, os he dejado a mitad o habíais acabado de contar esa anécdota? ¿Tenéis alguna así más graciosa que digáis, nos partimos el mes, culo? Mes de apuro. Sí que va a haber un concert que van tenir que tocar en Fira de Canals, que a última hora mos van quedar sense bateria. ¿Qué pasa? I va vindre un xic i va provar pues, un ensayo. I va haver un moment allí que mos miràvem cada un conforme podíem i ho van passar pues, molt mal. No s'acaba. I ese concert no n'hi va forma de que s'acabara perquè van patir un poquet, la veritat. Van patir un poquet. I era curt, però es va fer llarguíssim. No sé, ¿eh? Era curt. No, no. Una altra. Si tens alguna anècdota, jo tinc una. Jo recordo el d'Apache. Apache? Has dit Apache? Heu tocat en Apache. M'estan comentant que el micròfon s'ha apagat, el vostre. Dale. Ara sí, no? O no? Està apagat, no? A veure, apreta. Ara s'han jugat. Vale, continua, no? Sí, continua. Jo recordo el del concert d'Apache, que també va vindre un amic a tocar la bateria i, pues, home, va estar bé, però també en apuros, crec. Viene un tío a tocar y se sabe la canción de dos ensayos, el concert de dos ensayos y todo, y veus gente y ni aprecio, pero esos son concerts de esos que claro. Se pasa mal, que son muy cool, pero se mos fan eternos. Ya. La vida del claro. Músico, ¿eh? Y cuando vais del escenario dije, qué ganas tenía de acabar, güey. Y de verte un cubata, ¿no? I concerts molt bons, també. Després de dir això, crec que cada volta que he fet un parche s'hauran sentit els músics així en mi. Perquè va haver una vegada que vaig anar a fer un parche i és que directament no havia anat ni a sensatxos ni res. Vaig anar directe a actuació. Entonces, a lo millor es van sentir un poquet així, ara m'heu deixat a mi. Mira que ara s'han quedat callats com en diguet, home, doncs pot ser que sí. Pot ser que sí. Pot ser que sí. Però ja tenen una orquestra, una anècdota bonica que contar. Gràcies. Jo, mira, vaig a dir-vos una cosa. La primera actuació que vaig fer jo en ma vida en una orquestra, a mi me van dir que fera la prova en eixa orquestra en ple mes d'agost, un dimarts, i quan vaig arribar ahir me van dir, el divendres tens bolo. Perquè et facis una idea. Bueno, però seria perquè donaries el nivell i t'ho van dir de seguida, aprovat. Això també diu molt de tu. Sí. Això vull pensar, però això vull pensar. Sí. I bé, bueno, i podríeu comentar-vos un poquet si heu llançat algun single o recentment? Pues el primer que vam llançar va ser en el 2005, no era en el 2005. Recuerdos, que és l'altre. Té 5 cançons, sí. El nom, pues, va dedicar a aquesta cançó, dono el títol del single, vull dir jo, és també el nom d'una cançó que va dedicar a un germà d'un amic nostre que va faltar per temes de drogues i això. I no sé, entonces ens diuen Pequeñas Luces, entonces van canviar el nom. No s'acabava d'apanyar, Javi no volia que ho diguera, però bueno. Jo pense que s'ha de dir. Sí, al final sí, és història. És la història del grup. I s'ha de dir i ja està. Uh-huh. I bé, després ja, pues, este l'últim esquema, que va ser fa 2 anys, ara. Chacalo. 2000... l'any passat, sí, l'últim. Ah, si el tingueu, perquè ho vulgueu veure. És un EP, de quantes cançons? De 4 temes, és curtet. I ja estan les 4
les quatre cares de cada uno, com a que el grup ja per sí, fi... Sí, oficial. El grup ja per fi s'ha trobat, no? Sí, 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 sí. Que guai. Me recordo molt al disco de Platero. Platerito. Me pareix que és... 7? Pot ser. Sí, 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 sí. I ese rotllo. També tenen una aixina. Mm. Toma. A veure, el deixem... Pa mi. Ahir en ixe està Brigitte, que és una de les que anem a tocar. I això, poc més. I encara que estem en un temps difícil per això del virus i tal, teniu alguna actuació o teniu alguna actuació que s'ha cancel·lat? O... Sí que teníem actuacions i s'han cancel·lat perquè la cosa no està molt... Està un poc rara, entonces... També estem pendent de fer el videoclip de Vino Amargo, que el gravarem a final de setembre i imagina que girarà la llum en octubre, a principis d'octubre, i és en el que estem treballant ara, perquè com el tema dels directes està un poquet pues complicat, sí. Pues ho hem deixat de costat. Vau aprofitar el que és la quarantena, no? Pues mos va pillar que van gravar el tema en estudi, en Pau Xàfer, en Sativa, i en seguida van gravar en estudi la cançó, l'àudio, i mos va pillar el confinament, perquè si no ja el videoclip ja estaria. Clar. Mm-hmm. Però mos ha pillat... Sí, sí, és que això... Sense fer el videoclip, sense fer directes, bueno, un poquet... Bueno, en realitat també jo crec que vos beneficia, perquè així no... crec que ara el... Se suposa que va haver un rebrote, però jo crec que no, i que no mos van a tancar ni res de tot això. Jo espero que no. I si feu ara el videoclip, la gent ara veurà el videoclip, li agradarà molt i segur, seguríssim, que va a veure-vos en directe. Pues moltes gràcies. Jo espero que dins del mal no mos hagi mal del tot, perquè clar, com la idea era fer el videoclip i ara pues, és el de la única base que tinguem pa donar-se a conèixer, perquè clar, en directe ara no... Entonces per redes socials jo penso que sí que... I si agrada el tema... Pues... Claro, claro, claro. Gràcies. I la gent ara se meneja veient els videoclips i tot això. Clar. Jo penso que sí. Està... Sí, sí. La veritat, si la veritat és que ara la música és una forma que tinguem de seguir avant, no? Perquè ja que no puguem fer actuacions i demés, que està un poc parat, sí que puguem seguir gravant i... Sí, jo penso que... I conèixer un poc per les redes i Que el confinament inclús també ens va anar bé pel tema de composar. Claro. Van fer lletres, ens van parlar per en tema d'acordes, bueno, vam estar ahí, fem-nos videollamades sí. I estem ahí un poquet treballant. Estem, lo graciós, entre cometes, és que durant la quarantena nosaltres som els que vam donar tot, bueno, nosaltres els metges i tot el cos de la salut, de la sanitat, però des de casa la música va ser el que va fer que la gent desconnectara, no? de la catàstrofe que estava passant. I ara mateixa tot el món està fent vida normal i nosaltres estem tancats. Sí, bueno, lo que voldria dir és que nosaltres, dins de lo que cap, la sort que tinguem és que econòmicament no depenem de la música, però sí que un poc pues, sí, però és que ens solidaritzem també en companys que tinguem que sí que la seva via econòmica és la música, clar, perquè són uns autèntics professionals que han dedicat molts anys a aquesta formació i molts diners, i ara estem en una situació en la que sembla que es pot fer de tot, un poquet de tot, i sembla que la cultura està ahí parada. Aleshores, a nosaltres el confinament ens ha parat, ens ha posat en dificultats, però dins de lo que cap, nosaltres puguem esperar. Clar. Tinguem aquesta il·lusió del videoclip, tinguem aquesta il·lusió d'actuar en directe perquè tinguem amics que venen a veure-nos, sempre vulguem donar un poc el nivell. Jo crec que ja no és només el fet de que no estem cobrant per això, per d'alguna manera dir-ho, sinó que jo, per exemple, tinc moltes ganes de pujar a un escenari, clar, perquè disfrutes mogolló. Saps? El que és músic de veritat... Clar, Aurora, això volia comentar-te, que nosaltres, sense dedicar-nos professionalment a això, ho tirem de menys, perquè tinguem unes ganes brutals també d'actuar en directe, claro, davant dels nostres amics, el que hem dit antes, vulguem arribar a ells, perquè a vegades
pues sembla que les cançons, si no les, però fer disfrutar, sí, que no les coneguen, però tinguem ganes de que les coneguen, perquè després sí que tinguem gent que ens ha dit, ei, escolteu, això sí que té valor, això per què no, no ho tireu endavant? Pues imagina la gent que viu d'això, que s'ho curra dia a dia i ara no té aquesta oportunitat de poder-ho mostrar. Aleshores, això és el que ens agradaria, que això passara pronte, sobretot per aquesta gent que sí que és una autèntica professional del sector. Després nosaltres pues, estem ahí també disfrutant de la cosa, però no com ells. És un poc indult, la veritat, i és una llàstima. Però eixirem endavant. Així que esperem que sí. La música, eixirà endavant, i els jocs també. Perquè, a més de... També. A més de fer una entrevista sèria, en aquest programa anem a xuar i anem a riure-nos un poquet. Perquè en què consistís, Àngel? Que tu ho expliques millor que jo. Avui anem a tindre un joc que, bueno, primer anem a dir com es diu, no? Pa que ho sàpien ahir. Sí, claro, sí, exacte. Això es diu Endevina la cançó. O l'artista. I bé, ara sí que... I bé, i ara sí que és el moment d'explicar-lo i vaig explicar un poquet de què es tracta. Així en pantalla anem a veure uns emojis, els quals significaran un grup o un artista. I els tindrem que endevinar. Bueno, vosaltres. No, però tira-li. Li tirem? Pues bé, que passi el primer. Yogi el cerdito contenta. El cerdito valiente, ¿no? Chan, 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 chan. Penseu, penseu un poquet. Penseu. Artista o cançó? No, no, artista o grup. No, cançó no, és... Artista o grup. Vale, pues dono una pista. El cerdo, teniu que pensar en anglès. Vale, però cerdo... comença aparegut. El rosa cerdo... i el cerdo en anglès comença aparegut. Comença per pi, també. Havia dit algo así. Havia dit Pink Floyd. És un grup espanyol de pop rock. Ah, Pink Noise? Pink Noise. Muy bien. Punto para Javi. Muy bien, muy bien. El següent? També és un artista o un grup? Sí, tot és artista o grup. La bombilla diria Rafael. Una pista, és un artista. Perquè tingui un poc de... Està un poc rebuscat, eh? És un poc rebuscat i a més d'això apareix un xiste. N'hi ha una suma, que en este cas diríem que és un mas. Ma. No se'l tinc. És una... Vale, és una artista, chica. Sobrina de Paco de Lucía. Malú. Olé, muy bien, muy bien. Desde casa no la sabíais, ¿eh? Pillines. Pillines. Vamos con la siguiente. Tic-tac, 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 tic-tac. No, mira, això és... la sirena d'una ambulància, penseu. Vale? I una altra pista, va, esta li l'anem a dir. Este és, de veritat, un músic de la terreta. Esta persona que ara veureu, que està referint-se a l'emoticó, no? D'ací de València. De la zona de la Vall del Baida. És a l'unísono, eh? ¿Es Nino Bravo? Y a la de tres. Bravo.
Sí, sí, sí. I ara tinguem un altre, vale? Tenim quatre. No, és que hi ha una marca de bateries que és Pork Pie i té l'anagrama d'un cerdo. I jo per això li dic, serà porc i no és porc, és pi. Sí, he dit francès? No, ho ha dit ell que era francès. Disculpeu, no, disculpeu vosaltres. Sí, però per això dic que estem tardant molt en acertar-les. Tu a curta com si ho acertarem a la primera, eh? La que ve de fora és molt fàcil. Això dius tu la teva fàcil i no sé com. Talleu lo de Pink Floyd que han dit cerdo pink i és rosa. Talleu-ho, per favor, ja que és que són. Adrià, jo pensant en la marca Pork Pie de bateries. Jo deia és porc, imagina. Otra no, per favor. Vale, y vamos a la siguiente canción. Vale. Artista, ¿no? Sí, don't worry. Bueno, donem pas a la otra. No, tú. ¿Yo? Son tus juegos. Ah. Hoy. Ay, vale. ¿Mis juegos? Y donem pas a la següent, a veure quina és. Uy. ¿Eso qué es? ¿Está Jimeno el botifarra o qué? Por el micro, por el micro. No, no, pues que igual nos dice. Dila. Yo he dicho el botifarra, pero ¿tú dices que no es botifarra? Yo digo. ¿Es botifarra o no es botifarra? Tú sabrás. Pot ser també llonganissa o chorizo. No, però jo... Creus que és botifarra, no? Pues un aplaudiment, no? Era molt fàcil. Bueno, chicos, y después de estos juegos, ¿tenéis algo que decirles al público? ¿Algo que se os haya quedado? Que, no sé, que se os haya quedado dentro, que queráis transmitir. Pues, no sé, que pensé que el públic seguisca comprant discos, apoyant la música, i en estos temps tan difícils més encara. Muy bien. I quan s'obriga el tema de directes, pues que la gent assistisca a veure els artistes, grups, no sé. I sobre la manifestació del 10 de setembre que s'ha fet, què opines al respecte? Pues és que no estic al dia. No. Jo. Bueno, chicos, y como ha dicho Javi, hay que apostar por la música, ir a todas las actuaciones que hagamos, bueno, que hagamos, me incluyo, y nada, como cada jueves, nos vemos aquí en Músics de la Terreta a las... Cambiamos el horario. Cambiamos el horario. A las 8:15, acordaros. 8:15 aquí todos los jueves, en Músics de la Terreta. Exactamente. Y bueno, y no olvidéis tampoco seguirnos en las redes sociales, tanto en Facebook y en YouTube, en el canal principal 10TV Digital, donde podéis ver también... Un poco bueno también es sí, de vamos problema. A parar porque a mí tampoco me ha salido bien. Es que no sé. Bueno, va, a ver. A ver, es que si nos habláis a la vez, pues no. No, es que estén cambiando de idioma, ahí sí, no, ahí. Ya, pues. Ah, pues... vale, ¿has dicho? Vale. Entonces, yo había empezado en valenciano. En castellano. Ah, sorry. Vale. Bueno, va. Vale, sí. Despedida, va. Bueno, chicos, y como ya vos ahí, Javi.
n'hi ha que apostar per la música en directe, bueno, i la que no és en directe també, per la música, la cultura i tot en general. Perquè estem en un temps un poc difícil, del que segur que eixim i anirem als concerts. Exactament. I bé, espero que hàgiu estat bé, espero que Bristol també hagin estat a gust així en el programa. Hàgiu jugat des de casa també. I bé, i no s'oblideu que estem així tots els dijousos, a les 8 i quart. Hem canviat l'horari. Hem canviat l'horari, a les 8 i quart. Exactament. Una altra vegada. Moltes gràcies a Bristol, moltes gràcies a tots per veure'ns. I recordeu que estem en les redes socials, tant en YouTube com en Facebook, en el canal 1010 Digital. Instagram. Exacte, però en YouTube i en Facebook podeu veure també, a part d'això, tots els altres programes que s'emitixen en el canal. I en Instagram tingueu el perfil oficial de Músics de la Terreta, on pugueu anar veient què anem fent. A més, busqueu el grup Bristol. Exactament. Mos vegem. Mos vegem. Recordin i ens dibuixin un nou món on potser no té sentit que oblidem el nostre lloc. És moment d'anar per tot, canviant el rumb i escriure un punt i seguir en un nou full. Regalim